Monte Olivete. El 19 de setembre de 2016 se produeix la primera reunió entre la Conselleria i la Diputació de València per al projecte de centre de recepció de Llíria, amb una clara intenció, que és tindre un centre de recepció en Llíria i poder reformar Monte Olivete. El 13 de setembre de 2016, el secretari autonòmic d'Inclusió es trasllada al centre Monte Olivete perquè, alertat per la Direcció General d'Emergències, de Seguretat i Resposta a les Emergències, se li alerta que n'hi ha un altercat entre propis interns del centre on hi ha hagut un abús sexual d'uns interns a una xiqueta interna. D'això, vostès no s'enteren per la premsa. D'això s'enteren perquè jo a tots els grups els ho conte. Jo li conte el que passa en Monte Olivete als portaveus parlamentaris, també al seu, al senyor Zaplana, i li dic que allò és un polvorín i que nosaltres estem treballant per a traslladar aquest centre. El 26 de setembre, si ell no l'ha informat a vostè, això ja no ho sé. El 26 de setembre de 2016 jo me reunisc amb el fiscal en cap, la coordinadora de menors, la fiscal en cap de l'Audiència de València, la coordinadora de menors i el secretari autonòmic d'Inclusió, la directora general d'Infància i Adolescència, en la Ciutat de la Justícia. Me preguntava on? En la Ciutat de la Justícia. El 29 de novembre jo em reunisc amb el delegat del govern per a tractar el tema de Monte Olivete. Val? Per què? Perquè Monte Olivete estava tenint un problema i era que venien xiquets no acompanyats menors d'edat des de països del Magreb, que aquests xiquets sospitaven que venien induïts per algun tipus d'entramat en els països d'origen i que moltes voltes havien passat per diverses comunitats autònomes fins a plegar a la Comunitat Valenciana, sense que hagueren sigut registrats. I jo això li ho trasllada del delegat del govern per a que parlen les altres delegacions del govern i vegin de posar una solució que cada comunitat autònoma complisca amb el seu deure. Aquesta reunió la tenim el 29 de novembre i jo la demane el 20 d'octubre de 2016. El 14 de desembre de 2016 ja n'hi ha una reunió de la directora general amb UGT, Comissions, Intersindical Valenciana i CESIF per a tractar el tema de Monte Olivete. El 15 de desembre se reuneix la Comissió de Protecció i se sol·licita a les entitats que tenen centres que ens posen més places a disposició per a poder licitar per emergència l'ampliació del contracte, com així es va fer. 15 de desembre, senyora Català. El 16 de gener tenim la primera reunió en l'Eliana amb l'alcalde i tècnics municipals, amb la Direcció General d'Infància i Adolescència i el cap de gabinet de vicepresidència, traslladant-li la necessitat de poder disposar d'un immoble, d'una congregació que gestionaria el centre, traslladant Cabanyal a aquest centre i traslladant Monte Olivete a Cabanyal. El 16 de febrer de 2017 se visiten els pisos de València i Torrent amb la direcció de l'oficina tècnica. El 17 de febrer, un dia després, se visita Burjassot també amb l'oficina tècnica. El 23 de febrer jo me reunisc amb el director de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències per a parlar del tema de Monte Olivete. En aquesta reunió ja se'ns diu que la ubicació del centre no pot seguir estant. No és un problema de desconxats, senyora Català. El problema de Monte Olivete no és només el problema d'un desconxat en la paret. Un desconxat en la paret se pot fotografiar, però el problema és que els desconxats que se fan en l'ànima, dels xiquets i xiquetes, i queden per tota la vida, no se poden fotografiar. I la decisió de traslladar Monte Olivete se produeix en setembre precisament perquè ja n'hi ha conflictes molt, molt violents i que l'entorn no afavorís el desenvolupament integral dels xiquets i xiquetes. És un problema d'ubicació, com així també ens ho fa saber la Direcció General, el director de l'Agència de Seguretat i Resposta a les Emergències. El 27 de febrer, quatre dies després d'haver rebut aquesta comunicació, em reunisca amb la
directora del centre, per a exposar-li tota la qüestió de la que estem parlant. El 27 de febrer jo me reunisc amb Consuelo Benavente, la coordinadora de Fiscalia de Menors, en el meu despatx del K90. El 27 de febrer ja li comunique que anem a tancar Montolivete. El 28 de febrer vaig al centre Montolivete i comunique oficialment a la directora que anem a tancar el centre. El 8 de març se visiten els pisos de la Pobla de Vallbona amb la direcció de l'oficina tècnica. El 22 de març al 15 d'abril, del 22 de març al 15 d'abril, se fan les obres d'acondicionament dels pisos de València i Torrent. El 5 d'abril, la Direcció General d'Infància se reuneix amb els equips tècnics de les fiscalies de les tres províncies. El 6 d'abril, jo me reunisc amb l'alcalde de l'Eliana, membres de la corporació, tècnics municipals i veïns per a intentar convèncer als veïns de poder canviar l'ús d'un immoble que necessitàvem per a traslladar Cabanyal. El 5, per a traslladar Cabanyal, per a posar en Cabanyal Montolivete. ¿Vale? És un tetris, això. Seguisquen. El 5 de maig hi ha una reunió del secretari autonòmic, la directora general, amb la mesa de tècnica de la funció pública i CIBE, amb els sindicats, per a consensuar la proposta de trasllat dels treballadors i treballadores, que també ja s'havia de consensuar. I això en un temps de setembre a maig. Haguérem tancat Montolivet abans, sí, si haguérem tingut el centre de l'Eliana, que estava per entrar, que jo vaig visitar també. Val? Jo no he tatxat a l'alcalde d'Insolidària, això ho ha dit vostè. Jo no he tatxat als veïns de l'Eliana d'Insolidaris. Jo vaig dir que els pocs veïns insolidaris de l'Eliana ens han tocat al voltant d'aquest centre, perquè me consta que l'Eliana és un poble absolutament solidari i obert. I Montolivet se traslladarà a finals de juny. Per què no es va traslladar finalment abans? Per lo que li he dit, i n'hi ha una altra qüestió. Al no poder traslladar-lo a Cabanyal, entenguérem que era millor que els xiquets acabaren el seu curs escolar en els centres que estan cursant ara, val? I traslladar-los en acabar el curs. En acabar el curs, els xiquets seran traslladats. Això és la gestió de Montolivete. En tota la cronologia, senyora Català, que vostè m'ha demanat. M'ha dit una altra cosa, i és l'informe de Fiscalia. Mire, l'informe de Fiscalia arriba a la conselleria en gener de 2017. Gener de 2017, on jo ja m'he reunit amb la fiscal, amb la fiscal jefe i amb la fiscal de menors, i ja s'ha traçat el full de ruta perquè Montolivet se trasllada. Perquè el trasllat de Montolivet se porta treballant ja des d'un inici, quan se programa Llíria. Val? I aquest document arriba a la conselleria el gener del 2017. És un informe del 16. En qualsevol cas, aquest informe el que diu és que el centre, en principi, no té problemes d'inhabitabilitat, encara que recomana el trasllat. Val? Però aquest document arriba a la conselleria quan la decisió ja està presa. Val? I això és que no és que ningú hagi perdut els papers, és que això va ser aixina i arriba en un sobre, no arriba per registre d'entrada, en gener del 17. Cronologia de Montolivete. Els xiquets aniran a pisos que ja estan arreglats, que estan en perfectes condicions ara. ¿Vale? Part dels xiquets. I altres aniran a Mollà. Pisos que es van arreglar, per cert, en 3 setmanes. Gestió, senyora Català. Gestió.